Silenci, família, granges, monstres i tensió, però sobretot John Krasinski tant en actuació com a direcció. Per això, avui farem 5 cèntims amb calma i en vers de la pel·lícula d'un lloc tranquil, en un 3 i no res. Aquesta silenciosa història comença amb la presentació d'una família poc comuna, ja que es desplacen pel carrer les botigues sense sabates ninguna. Pare, mare, nena i 2 nens conformen aquest grup decidit, però no us preocupeu per confondre els noms, que només començar ja perdem el més petit. I és que mira que resulta que viuen en una estranya realitat, on per qualsevol petit soroll ja et donen per penjat. Unes bèsties curioses pel planeta caminen, que sense vista i olfacte, amb les oïdes t'examinen. Tot el contrari que la nena de la família, ja que un aparell utilitza degut a una sordera que en aquest món normalitza. Aquesta és una transició visual per indicar que hi ha un salt temporal. Gairebé un any ha passat del petit incident i resulta que la dona està embarassada. Potser gairebé no han pensat que tenir un nou nadó pot ser una gran cagada. I no només ho dic jo com a espectador corrent, fixa't que també ho diuen Novita. Evidentment. El pare i el nen marxen d'excursió per complir la jornada, deixant la nena del marge que s'indigna i s'enfada. Tal és el calvari que de casa s'escapa com una dissident. I com diria el Larry... He tingut una conducta improcedent. Però no us preocupeu, que no és una rebel·lia adolescent. Només volia honrar el seu germà que es troba sota el ciment, ja que culpable se sent per la mort que es va produir tan tràgicament. Els nois que estaven de passeig arriben a Montcada i Reixac. Deu ser perquè fa bastanta olor a tabac. Oh, no! Ve d'un home que enmig del bosc està aturat. Segur que no em fa res si em quedo aquí callat. Tot el contrari, amiga o amic, que l'home misteriós fa un crit embogit. I entre branques i l'herba baixa apareix una bèstia i s'endú l'avi a la caixa. Per altra banda, la dona comença a tenir contraccions i pensa que potser seria millor buscar un lloc en condicions. I fixa't tu com són les coses que, tot i baixar prudentment, la nostra estimada protagonista no veu un clau que s'havia aixecat prèviament. Resultat, un fort dolor causat pel metall sortint que en el peu s'ha clavat. Però no només acaba aquí, perquè com si es tractés de Carlos Carrizosa al veure un llaç groc, 2 bèsties atretes pel soroll arriben en un instant al lloc. Quina putada, pensem tots i totes. Imagina tota aquesta situació per no portar unes bones botes. Tot i la circumstància, la nostra amiga s'aconsegueix amagar, no sense abans i amb certa importància, els llums d'emergència activar. Així doncs, amb la claror vermella anunciant el perill imminent, arriben el pare i el fill de l'excursió just en el moment adient. Aquest parell es posen a córrer cap a la granja al veure la situació, mentre la dona utilitza una maquinària per tal de generar una distracció. Seguint una estratègia prou planificada, el nen es dirigeix àgilment cap a una cantonada, on, simulant la patum de Berga o la pròpia mascleta, encén uns focs per afavorir que la mare es pugui desfogar. I és que mira que resulta que en una de les escenes més tenses, la dona té el nadó entre monstres, petards i crits d'ofenses. És aleshores quan, seguint les escales amb rascades i taques de sang, arriba l'home barbut, que es troba la seva esposa viva i amb l'infant ja nascut. Que bé, diem totes i tots. Tothom és viu, tothom s'ha salvat. Espera, no correu tant, que per anar despistat, al nen li cau una hòstia que l'envia a Sant Cugat. I és que encara que els 2 adults i el nadó estiguin ben protegits en una sala insonoritzada, el nen i la nena es troben fora a mercè de tota l'animalada. Perquè sí, després d'haver estat plorant i dormint sobre la tomba del germà petit, la dona ha tornat a la granja ansiosament com en Guillem Estadella arribant a Cunit. I en busca de la seva família sense calçat, descobreix que el punt dèbil dels bitxos són els sons extremadament aguts, com el que fa el seu aparell fabricat o el riure del David de Plats Bruts. Però David, no és moment per estar rient content i alegrat, perquè per salvar-se, el noi i la noia s'han de refugiar en un lloc alçat. I quin és aquest lloc possible? Doncs un antic dipòsit de gra on el jovent encén un foc per fer-se visible. El pare veu la llum i decideix sortir-los a buscar, deixant suposadament ben protegits a la dona i a l'infant. Suposadament, perquè fixa't tu que la sala es comença a inundar. Si és que tots són desgràcies, joder, Krasinski, que ja... Com estàs angoixant? Doncs espera, que no només és aigua, perquè també s'ha colat un dels monstres que ara es veu, que també saben nedar. I òbviament la tensió no s'atura perquè just és el moment en què el nadó es desperta amb ganes de plorar. Què passarà? Quin misteri hi haurà? Pot ser aquesta la meva gran nit? Doncs segurament no, però tot i això, l'Emily Blunt treu el seu nadó del llit i se'l posa contra el pit, movent-se rere una cascada artificial per ofegar el seu petit crit. El moment de tensió passa en un instant, perquè un fort soroll fora despista l'atacant. És en aquest moment quan la dona aconsegueix escapar. El petit problema és que el soroll l'ha provocat un dels seus fills, que dins del dipòsit de gra s'acaba de precipitar.
Ets més torpe que el Bojan Kirkic, diu la germana gran, que acaba també saltant al buit per intentar salvar el nen, que ja s'estava ofegant. Però no és l'únic que salta, perquè arriba un dels monstres requete contramamats que els assalta i els comença a atacar com si es tractés de l'estat espanyol al català. I és en aquest moment quan la nena enlluerna amb el seu superpoder i deixa la gran bèstia desconcertada i al carrer. No podeu parar de liar-la, diu en John, que avisa els nens que corrin cap al cotxe sense perdre un segon. I és que mira que resulta que la bèstia no està pas morta, tot el contrari, està viva i més forta. Així doncs, el pare, per defensar la seva família i enfrontar-se al monstre, agafa una destral. Poca pel·li ha vist aquest home perquè d'un revés, com Sandor Rey el fa llegir la carta astral. Davant d'aquesta carícia al nen se li escapa un crit, provocant que la bèstia canviï d'objectiu embogit. Pega que pega, sacseja que sacseja, fins que el pare emotivament s'aixeca per fer un fort crit i distreure el monstre èpicament. Així doncs, el nostre estimat Krasinski sacrifica la seva vida, tot per salvar un fill amb cara de pastanaga bullida. L'aire és humit i respira tristesa, tot i que el fet que segueixin vius sigui una gran proesa. La família es refugia a la sala de les càmeres, on amb l'ajuda del superpoder de la noia ja veuen les coses més clares. Així doncs, amb un bon dispar envien un dels éssers monstruosos a la caixa. Prepareu-vos, noies i nois, que com diria Antònia Font, cau el sol de Sora Baixa. I fins aquí, degut a l'èxit de la pel·li en van fer una segona, inclús estan projectant una tercera, però ja sabeu com diu la dita, no hi ha res millor que la primera. Bé, no és ben bé així, però aconseguir que el vídeo tingui sentit i a sobre rimar és com demanar als diputats de Vox que siguin aptes per pensar. I si voleu més vídeos podeu compartir-ho i donar-li m'agrada, que és gratuït i així nosaltres ho podem celebrar amb suc de cibada. També escriure als comentaris quina pel·lícula us agradaria que féssim un resum. S'intentarà fer el que es pot, però no sabem si es podrà fer el que s'intenta, perquè després d'això ja estem traient fum. Moltes gràcies i fins la propera. Xau, xau. Vaya, he tingut una conducta improcedent. Fa ben poc un bon dia em vaig posar a buscar el somni etern que vull guanyar i les ones m'esquitxaven contra el vent.